mes para que comence la recta final de les falles del 2014. I avui, dissabte, dia 8 de febrer, es desenvolupen dos dels actes més importants de la tradició fallera. Es desenvolupen el pregó, la crida, i després, posteriorment, el sopavall. Un equip de Teleset Safor ens hem desplaçat fins al centre neuràlgic de la festa per a conèixer les primeres impressions tant de la gent, dels visitants que arriben i s'arrimen fins ací, fins a la plaça, per a veure tot aquest espectacle. Com no, també parlarem amb els fallers de les diferents comissions per a que ens conten com va aquest assaig general, perquè avui tornen a ficar-se tots els seus vestits i tornen a compartir i a envair els carrers de la ciutat. I com no, parlarem també amb els protagonistes de la festa, amb el senyor pregoner, amb les falleres majors i amb l'alcalde de la ciutat. Tot en un especial pregó i crida en Teleset Safor, que comença ja. Les 23 comissions gandianes van calfar motors el passat cap de setmana amb els primers actes oficials del 2014. Amb la germanor característica d'aquest col·lectiu, els fallers i falleres vestiren les seues millors gales per reunir-se a la plaça del Prado i realitzar la primera cercavila. El fred vent no fou cap impediment perquè la música, els aplaudiments i l'esperit faller contagiaren cada racó de la ciutat, anunciant l'inici de les festes josefines. La plaça major de l'Ajuntament s'omplia de gom a gom per escoltar el pregó i la crida. Queda poco más de un mes. Un mes, justo, sí, lo tenemos todo preparado ya en casa. Supongo que ahora también haciendo cabalgatas en la falla y haciendo trabajo. De todo, la recta final ya. Con muchas ganas y con ganas de empezar. Con ganas de empezar, de continuar y que sea lo que Dios quiera. Mira, yo como ya soy muy veterano, soy aparte muy fans. Per mi ja quasi que les falles ja han passat. Per vosaltres és treballar tot l'any. Enguany, l'encarregat de recitar el pregó fou Òscar Morant, vicesecretari de la Federació i molt amic de la família de la fallera major de la ciutat, Alba Gadea. El discurs va estar replet de crítica i sàtira i amb la lectura dels 10 manaments fallers, criticar els defectes de les falles i arrencar les riallades de tots els presents. Así es presenta el pregoner dalt d'esta balconada, perquè muntanya elevada per pressupost no ha pogut ser. He portat a aquesta plaça dos taules de pedra i cartró i així, des d'aquesta casa vos llegiré la inscripció. Com Charlton Heston va fer en la pel·lícula famosa, proclamaré de forma animosa els 10 manaments fallers. Primer manament, santificaràs els esmorzars. Segon manament, no tiraràs malament els coets. Tercer manament, cuidaràs els teus peus la setmana fallera. Quart manament, no utilitzaràs ni Facebook ni WhatsApp. Cinquè manament, els dies de falles obediràs al president. Sisè manament, no sumaràs punts del gesmil en va. Setè manament, pagaràs el museu faller. Vuitè manament, portaràs al dia i com cal la comptabilitat de la falla. Novè
humanament. No mentiràs en el pressupost del monument. Desè i últim manament. Gaudiràs de la festa de les falles. Compliu aquestes instruccions o manen de bones maneres Alba i Marta, falleres majors de les falles venideres. Si us ha agradat aquest pregó, no estaria malament, no una ovació, sols un aplaudiment, que ho he fet amb devoció. Les falles han arribat. Guanye qui guanye, el premi és la felicitat. I que la força us acompanye. Pues me ha gustado mucho el principio, ha sido muy original, sí. ¿El pregonero? Sí. ¿Con las tablas? Los mandamientos, sí, me ha gustado. ¿Y qué te ha semblado el pregonero? En las tablas ha estado original, ¿verdad? Diferente. Cada año intenten innovar, está muy bien. En acabar el pregó, varen tindre l'oportunitat de parlar amb Òscar, qui, ja passats els nervis, es conta com havia viscut el moment. La sensació, jo penso que és una experiència que només es viu una vegada en la vida i si t'agraden les falles, pues, com és el nostre cas, pues és una sensació inenarrable el eixir al balcó i veure els milers de persones que estan esperant sentir el que vas a contar-los. I bé, el que hem intentat és sorprendre un poquet i m'agradaria pensar que ho hem aconseguit, que ha agradat i que ha resultat festiu i graciós, que és el que preteníem. Els fallers esperaven impacients l'eixida de les falleres majors al balcó del consistori municipal mentre enviaven missatges de suport a les màximes representants. Y lo mejor, que lo van a hacer súper bien y que se tranquilicen y que ya llegan fallas. Altres imaginaven quines serien les seues paraules si es trobaren dalt del balcó. ¿Qué dirías a la gente que hay abajo? Si tú fueses el alcalde, por ejemplo, ¿cómo dirías? Venga, pues que comience la fiesta, ¿cómo lo dirías? Que visquen les falles. I així arriba el moment més esperat de la nit. Les falleres majors de Gandia gaudien d'un dels instants més emotius i esperats al seu regnat. Barrejats i ben dominats els nervis i la responsabilitat, la primera en eixir el balcó i fer la seva crida fou la fallera major infantil, Marta Morant Carbó, qui es dirigia a tots els xiquets per animar-los a participar de la festa. Esta nit és especial, ja que ha arribat el moment en què tots fallers somia. I vosaltres, els xiquets, teniu també un paper molt important. Per això vos faig arribar el meu primer desig. Eixiu al carrer i contagieu la vostra alegria per tot arreu. Feu que els vostres iaios de la vostra mà gaudisquen al màxim de tots i cadascun dels moments màgics de les falles. Viviu la festa al carrer! Cavalcades, passacarrers, mascletades i castells. Visiteu els monuments que fins la crema adornaran els nostres carrers. Avui, Gandia clama als quatre vents que ja estem en falles. Fallerets, falleretes, la festa a punt està d'esclatar. Comenceu a sentir la il·lusió perquè les falles del 2014 ja estan ací. Obriu els ulls, prepareu els oïts. Ja és l'hora de la pólvora. Ompliu els vostres pulmons i crideu tots a una veu. Visca Gandia! Visca les falles! Seguidament, la fallera major de Gandia, Alba Gadea, s'encarregava de convidar a tota la ciutadania a gaudir de les falles. Gandianes, gandians, sentiu això so? És el so dels cors de les falleres i fallers de Gandia que bateguen amb intensitat a l'apropar-se el mes de març. Escolteu els sospirs? Són les reines i presidents que esperen amb goig vestir-se amb les seues millors gales.
Sentiu les notes? Són les bandes i els músics de la Safor que ja toquen al ritme de les partitures. Són la dolçaina i el tabal que omplin la nit al baes. Escolteu els colps del martell? Són els artistes fallers, arquitectes del color i de la gràcia, creadors dels monuments que es plantaran als nostres carrers. Gandians i gandianes, en breu, amb l'esclat dels coets, la pólvora inundarà la ciutat. Aspireu aquest perfum amb alegria i contagieu-vos de la festa de les falles. Sentiu-vos orgullosos de ser valencians, orgullosos de ser gandians i orgullosos de ser fallers. Gandians, gandianes, les falles ja estan ací. Falleres, fallers, ja es senten. Allibereu tot el vostre entusiasme. Ara i ací formeu una sola veu que amb la meua cridi al vent. Visca Gandia! Visquen les falles! Per últim, l'alcalde de la ciutat, Arturo Torró, també dirigia unes paraules. Avui ens trobem un any més, al mes de febrer, a la plaça Major de Gandia. Un any més per a convidar, per a cridar que comença la festa. I convidem a la gent de Gandia, a la gent de la comarca, a la gent i els veïns de les comarques del voltant i a tots els forasters per a dir que la festa va a començar. Vosaltres, ingeni, gràcia i sàtira de la bona, i si no, que me ho diguen a mi. Per ací passaran molts alcaldes i esperem que ne passen molts, però vosaltres seguireu ahí. Seguireu cuidant les arrels d'avantpassats que han anat cuidant i passant d'uns a altres. Vosaltres teniu que marcar la línia, teniu que marcar la línia mestra, que ningú se la pot votar. Tant jo com el president passarem, però vosaltres estareu ahí. I estareu ahí per a preservar, preservar esta festa de personalismes i egos innecessaris. Per acabar, dir, comencen les falles. Convidem a veïns, a comarques, a forasters, a que vinguin a Gandia, que disfruten de les nostres falles i que disfruten de la festa fallera. Visca Gandia, visca les falles! Recta final de les falles, avui dos actes molt representatius de la festa, el pregó, la crida. Esteu emocionades? Com els heu viscut? Conteu-me. Estupendament, un temps que ens ha fet impressionant, que això feia anys que no es feia, i la emoció de la crida de les dues falleres majors i del senyor alcalde. Molt emocionats, els falleros quan ens posem el traje ens emocionem. Viure la festa, per supost que vivim la festa, si no ens vestiríem. Però ens alegrem molt, ja està la festa, ja es palpa la festa en el carrer, i a partir d'ara, a partir del pregó que ja ens diuen que estem de festa, els fallers ens falta no res per agarrar-nos en seguida. Aquest any l'ha vist molt participatiu a tot el món, que en ganes de festa, evidentment, perquè això és un coet d'eixida perquè les falles, i tot el món està desitjant que arriben els 4 dies grans de la festa i no res, això. I molt bé, la crida molt bé, la veritat molt bé, molt bé. M'ha agradat tot molt bé, les falles majors, l'alcalde, tot el món molt bé. El pregoner, molt bé, tot molt bé. Bueno, pues són molt diferents. El pregó veníem cuidant-lo amb molt de carinyo, perquè, bueno, el llegia Òscar, havia fet Telmo, i era prou diferent, i era una aposta que volíem fer, a veure si a la gent li agradava, espero que hagi agradat a tots. Era molt satíric i un poquet com una explicació de falla, no? I l'acte de la crida, per nosaltres el vivim pues, amb els nervis de que les falles majors se senten còmodes, disfruten de l'acte, perquè després totes diuen que és l'acte més compromès, però el que li guarda més carinyo, no? Estar així en el despatx de l'alcalde i veure tota la plaça plena com estava avui, pues, jo crec que per elles ha de ser molt emocionant, no? I per tant, nosaltres patim per elles, però una volta acabat, pues, ara ja ens hem llevat els nervis
i estem molt contents ara cara al ball i acabar la nit molt bé. Conteu-me com heu viscut aquest moment tan esperat i tan anhelat per una fallera major. Moltes gràcies. La veritat que ha sigut molt emocionant. Un poc de nerviós, però finalment feliç i contenta de veure com la gent ha eixit al carrer per a donar començament a les falles. Marta, tu com ho has viscut? És un acte molt bonic i molt emocionant i que tots estiguin escoltant a tu és molt, molt, molt bonic. Jo penso que sorprèn veritat el moment en el que eix la fallera major infantil amb eixa serenitat, no se t'ha vist nerviosa en cap moment, no t'ha tremolat la veu, has notat el calor de la gent? Sí, molt, no estava res nerviosa, perquè quan comences ja t'hi soles. I tu, Alba, has notat el calor de la ciutadania? Sí, molt, igual que ja eixes nerviosa, però pareix que després ja va tot a soles i disfrutes. Avui hem convidat ja comarca, comarques colindants, forasters, veïns de Gandia, tots convidats a Gandia. Gandia té una festa fallera, que la veritat és una festa fallera importantíssima, importantíssima i a més de molt de pes. Jo crec que ha sorprès a tot el món quan vostè ha dit, dirigint-se a tots els que hi ha ben baix, a tots els fallers i a tota la ciutadania, que vostè ha patit en car pròpia i s'ha sàtira dels fallers i sap bé el que és i tot el món ha de saber transmetre-la i vostè l'entén perfectament. Bueno, la veritat que al principi te costa un poquetet, però jo entenc que com a alcalde de la ciutat i membre del govern, diguem, la veu cantant d'aquest govern, doncs bueno, sóc el més fàcil. El qui no i si en les falles no existeix. I jo ho entenc, a vegades és dur, perquè hi ha alguna crítica que és dura, però bueno, ho entenc i sé que la gent no fa mala fe. Per finalitzar l'acte, tots junts cantaren l'himne de València. Valencians, sempeu el sense que nos trobeu. Ai, on salota, on salta vei. Per a frenar noves glòries a Espanya, tots a noi. Un cap de setmana molt especial on els fallers plantaren les llavors d'una festa que germinarà en poc més d'un mes amb el colorit dels vestits fallers, l'olor a pólvora dels coets i el colofó final de les emotives flames la nit de Sant Josep.